l'exposició aquesta de Barcelona Science Week, que és una exposició que marca un moment molt àlgid d'aquesta, la nostra ciutat, que recull des de, no sé si algú de vosaltres ja estava el dia de la inauguració, el dia que l'hem inaugurat, però que recollia des de la Setmana Tràgica fins a la dictadura de Primo de Rivera. Són uns anys en els quals el moviment obrer es veu abocat a lluitar d'una manera ferotge per sobreviure alhora que tenen tota la repressió del món, alhora que tenen que construir la seva societat paral·lela, a partir del cooperativisme i de la solidaritat i de l'autogestió i aquestes coses. Que és una cosa que avui en dia, per exemple, ho tenim molt present en Can Vies. Bé, avui estem aquí per celebrar, per clausurar l'exposició en una sèrie d'actes, i el que sí cal destacar d'aquest procés és la repressió que va patir el moviment obrer de totes les maneres, en totes les coses policials i de l'exèrcit, el sometent, els pistolers de la patronal, els pistolers del lliure i tota aquesta gent. I una cosa que va ser molt important en la repressió d'aquesta llei és la llei de fugues. Aquesta llei que es van inventar el Martínez Anido i el Miguel Arlegui per reprimir els obrers catalans. I van tindre dos processos. Aquesta llei de fugues va ser de dues maneres. Una primera, senzillament, la gent, una vegada detinguda, la deixaven marxar i conforme marxaven, l'anunciaven, li donaven l'auto per matar-lo per l'esquena. I una segona manera de matar la gent era senzillament detindre'ls a la comissaria, Via Laietana sobretot, i d'allí avisar als grups del sometell dient que aquesta nit sortirà fulanito i menganito perquè anessin i els estiguessin esperant a la cantonada al costat. Les dones dels llibertaris, una vegada van conèixer aquesta pràctica de Martínez Anido i Arlegui, se'n anaven en el seu llit, portaven el seu matalàs a Via Laietana i dormien allí. I bé, jo només vull dir que celebro que avui celebrem, que puguem conèixer aquesta història de Barcelona, aquesta lluita ferotge que n'hem tingut i continuarem tenint de semblants avui en dia en l'autogestió i el cooperativisme i tot això. I res més, Andreu, arreciendo más. ¡Tira para adelante! ¡Me cago en 10! Mira, ahora ya no es tan valiente. ¿Dónde están tus compañeros? Dime sus nombres. ¡Contesta! ¡Contesto! Ahora nos dirá lo de siempre. No, si yo no he sido. Yo pasaba por aquí. No, si yo no soy anarquista. Soy una simple obrera del textil. Claro, claro. Tampoco estabas hace un rato en el sabotaje, ¿verdad? Esto te pasa por no estar donde debes estar. En casa cocinando para tu marido. ¡Me verás que eres una maldita anarquista! ¡Anda, coño! Estás poniendo nervioso. Como no hables, te mato. Para. Baja la arma. Entrevistémonos un poco. A ver, levanta.
Que te levantes. Tienes cara de ser una persona sensata. ¿Sabes? Si quisiéramos, ahora, te podríamos violar. Primero lo haré yo. Y después mi compañero. ¡Chito! Nadie se enteraría, ¿entiendes? ¡Nadie! Mira, si colaboras con nosotros todo puede ser más fácil para ti. Tan solo se trata de que nos digas unos nombres. Es muy sencillo. Ya verás, inténtalo. ¿Quién más ha participado en el sabotaje de la torre eléctrica? ¿Quién estaba contigo? ¿Quieres contestar, joder? ¡Me cago en ti y en todos de tu calaña que me contestes! No quiero hablar. ¡Te lo mato a ti mismo! ¡Habla de una vez! Cuenta hasta 3. 1, 2. Para. Esta no va a hablar. Nos tiene mejor puesto que cualquiera de sus compañeros. Levanta. Muy valiente tú, ¿eh? Venga, arriba. Te puedes largar. Pero como te pillemos otro día, te juro que no te salva ni Cristo. ¿Te queda claro? ¿Te queda claro? Pues venga, arreando. ¡Vamos! ¡Largo! ¡Corre! ¡Que corras! ¡Que corras, joder! Gracias, bro. Otra inaprensiva más que quería huir de la autoridad. ...11 de noviembre de 1922... Barcelona... Diario La Publicidad. Muere la trabajadora del textil Carmen M., agitadora de los altercados violentos de la huelga de ayer, 10 de noviembre de 1922, tras ser arrestada y darse a la fuga habiendo malherido a un agente. Tras la huida, el otro agente del orden no tuvo más remedio que disparar. No tuvo más remedio que disparar a matar. No tuvo más remedio que disparar a matar. Muere una trabajadora. Esa música... ¿Esta gente? No quiero música, por favor. Esta gente, esta música, me cago en 10. ¿Qué hace esta gente aquí? ¿Hueles lo mismo que yo? Huele a anarquista. Debe haber más de uno escondido por aquí. Aquí no ha pasado nada. ¡Nadie ha visto nada! Nunca pasa nada. Seguid al rebaño. ¡Callad! ¡Agachad la cabeza! No digáis aquí estoy yo. ¡No levantéis la voz! ¡Morid en vida! Venga, llevémonos esa escoria de lo que molesta, se quita del medio y punto.
mujer se balancea desde las nubes que sujetan las cumbres de los planetas. De su vulva gotas de sangre germina la tierra que cubre los cuerpos de sus hijos, que florecen en fuego. Las ciudades arden mientras sus proles juegan entre los ciclones. Sus hijos se alegran, todo lo viejo quedará destruido. Añoraré esos tiempos, no recuerdos si pretéritos o futuros, donde definiré mi Acracia, hogar de las brujas y ríos de Ambrosilia, que recorre del paraíso, donde todo lo obligatorio estará prohibido, lo censurado y secreto estarán a la vista. Amantes de la sabiduría cogeremos del montón, nada sobra y nada falta. La magia, regazo protector de la madre, la ciencia, la leche de su pezón. De nuestros jardines de libertad los dioses con sus ángeles serán expulsados, y las serpientes que nos doraron el conocimiento serán un dulce recuerdo, pues la razón y la experiencia ya no serán secretos. Muy bien. Llegiré un text d'en Felip Cortiella, escrit en els anys 30, perquè crec que val la pena escampar-lo. Felip Cortiella, mort el 37 de tuberculosis, és un obrer català que viu en el Raval i que no va veure la derrota, almenys. I ell escrivia això. La llibertat que jo proclamo, que vull per mi i vull per tothom, no en té pas prou davant Déu i amo, ni expressar-se es pot amb un sol nom. N'és una cosa massa pura, essència i flor de l'existir. Ni és tan profunda com natura i inclou i ofrena l'avenir. La veig en l'aire i és profunda, la sento batre dins mon pit. Tenir-hi fe de goig m'inunda, creix mon deler i sóc enriquit. Amb tota l'ànima l'estimo, doncs pels seus fruits res no escatimo. Pobre com sóc, mal sigui sol. Així la guanyo i la venero, així la vull, no pas de frau. Així la mimo, així l'espero, feta d'anels i de massana. Que si de cop la tirania s'ensorrés tota amb els tirans, ben poc el món hi guanyaria si tots no fóssim més humans. I prompte tornaria a dominar la cafreria amb igual fúria o més que abans. I costarà encara, si sempre es vol sense gaire esforç, fins que l'ensenyi tota mare com el més vell dels grans tresors. La llibertat tot ens ho dona més, també tot ens ho exigeix. Malaurada d'ella, ni es mereix qui abans no arribi a ser persona. I a ser persona és ser lleal, tenir bon cor i a més decència, voler l'humil com un igual i sembrar amor i intel·ligència. Per acabar, volia fer un petit escrit que he fet sobre el que hem fet, no? Una mica aquí el tio, el Manel, que ha quedat un poc. Bueno, capullos. Diu, la llei de fugues era una pràctica habitual a la Barcelona de principis del segle XX, a través de la qual van morir molts obrers i obreres en mans de la policia. Proletariat que lluitava per conquerir nous avenços socials i laborals i en molts casos que s'organitzava i lluitava per l'emancipació de l'ésser humà a través d'una revolució social. Tot i així, no hem volgut representar aquesta escena tan dramàtica per donar un simple punt històric ni per vanagloriar-nos des del nostre present de la importància de totes les lluites d'aquella època, sinó per construir un pont entre la realitat d'aquesta escena i la nostra actualitat, i per denunciar que la repressió policial segueix més viva que mai, que potser ha canviat el maquillatge, però en essència continua sent la mateixa. Ara no et disparen per l'esquena, però apliquen protocols de contenció que maten a la gent,
com és el cas de la mort de Juan Andrés Benítez i Alfonso Bayat i d'altres no tan mediàtics que han quedat en l'anonimat. Que a les comissaries i a les presons se segueix torturant i violant, que la repressió al carrer no es tradueix en bales, però sí en altres materials que acaben malferint la vida de les persones per tota la vida, com és el cas d'Ester Quintana i de desenes de persones que han perdut un ull. Que sí, que ara no s'aplica la llei de fugues, però se segueixen confabulant muntatges policials per perseguir la dissidència política, com és el cas del 4F i molts altres més que han anat passant. I que no ens enganyaran pas, que per molt que ens diguin que actualment tenim una policia democràtica al servei del poble, tots sabem que això és mentida, que la policia ha estat i és l'enemic del poble. Per això, amb aquesta escena, ens volem solidaritzar amb totes aquelles persones que pateixen i han patit la repressió policial de qualsevol de les maneres, com l'estan patint en aquests dies tots aquells i aquelles que han estat agredides, identificades o detingudes per la lluita contra el desallotjament de Can Vies. Contra la violència i la repressió policial, autodefensa, solidaritat i autoorganització barrial. La companya,